Hola, sóc en Raimon Guarrón i Nogués. Això és una actualització del projecte de crowdfunding de Domus Dei Portaquelli per fer un mapping a l'interior de l'església de Montclar, que és aquesta d'aquí. Com veus, la finestra està tapada. Això és el que t'explicava en el vídeo de la setmana passada. Amb una galeta de cartró vaig fer una tapa, vaja, per impedir l'entrada de llum i així maximitzar la qualitat de la projecció. I bé, abans de veure els vídeos que he gravat de les proves que he fet avui, simplement comentar-te que bé, ho he fet sobre aquesta superfície que veus aquí, que perquè et facis una idea de l'escala, doncs bé, és això. És la mateixa superfície que vaig fer servir fa unes setmanes i en el mapping definitiu tinc pensat fer-ho sobre una superfície significativament més gran. No sé si el doble o el triple o el quàdruple, però bé, d'això també depèn l'èxit de la campanya de crowdfunding, perquè evidentment més gran vol dir suports doncs, també més grans, impressions més grans i tot això s'ha de finançar d'alguna manera. Així que bé, espero que et solidaritzis amb la causa i res més. Ara et mostro els vídeos que he gravat avui i espero que t'agradin i que et vagis fent una idea de com avança tot plegat. Mm-hmm.